La Terra Alta és la comarca de les Terres de l'Ebre que registra pitjors índexs epidemiològics. S'hi han detectat 15 dels 41 brots actius al territori actualment, que es reparteixen entre les poblacions de la Fatarella, Horta de Sant Joan, Vilalba dels Arcs, Caseres i Gandesa, on n'hi ha un total d'11. Per minimitzar els efectes provocats per l'augment de casos, n'hi ha un total de 94. Representants del govern a les Terres de l'Ebre s'han reunit amb els alcaldes i la presidenta del Consell Comarcal per decidir posar-hi fre. Mossos d'Esquadra seran els encarregats d'extremar les mesures de seguretat a través d'un dispositiu especial. Van començar amb un increment dels propis serveis de la comarca de Terra Alta, Ribera d'Ebre, també amb efectius de trànsit, dotacions de trànsit, pel que fa a la mobilitat de la comarca i d'accessos i sortides de les poblacions, especialment Gandesa, i també del servei d'ordre públic, de l'anomenat ARRO, que és un servei polivalent i en lloc de fer ordre públic, aquests dies se dedicaran a prestar servei, especialment a dins de les seves càrregues de treball a Terra Alta per poder incrementar aquests controls i aquestes inspeccions. Si les Terres de l'Ebre registren un índex de rebrot de 179 punts, aquest és de 1.601 punts a la Terra Alta i de 4.324 a Gandesa. A les quatre comarques la velocitat de propagació és d'1,21, mentre que a la Terra Alta és de 2,59. Pel que fa a l'índex de positivitat, a l'Ebre és del 4,96%, mentre que a la comarca és del 17,2%. Des de Salut s'ha instat a no abaixar la guàrdia, tot i la imminent obertura de les restriccions de mobilitat. Sí que hem de tindre clar que no és el poder-nos moure, sinó el que fem quan ens movem, no? I sense moure-nos també ens poden passar coses. Per tant, aquí extremar totes aquestes mesures de la mà de tots els diferents agents que puguem, perquè això, el Covid, és cosa de tots i necessitem la col·laboració de tothom. En paral·lel, s'iniciaran accions de sensibilització entre els habitants, especialment a Gandesa, amb un assessorament a bars i restaurants sobre el compliment de les mesures sanitàries. Tot i així, no s'ha plantejat suspendre la festivitat de Sant Jordi.